Bona tarda a tothom i benvinguts en aquest 33è capítol de la sèrie Minecraft per a profes. Ja anem avançant cap al final d'aquest primer bloc. Tenim aquí el nostre poble que cada cop té més forma, aquesta petita zona. I bé, com us comentava a l'últim episodi, passarem per aquests carrerons de camí a la zona en la que hem de construir. Però avui el que farem és construir una espècie d'ajuntament, edifici central, diguem-ne una mica com vulguem. I aquí tinc, com podeu comprovar, 4 roques mal posades per definir una mica les mides de l'edifici i què volia fer en aquesta zona. Quedarà una miqueta ofegat per aquesta zona potser de terra, perquè a més això també ho volia reduir una mica, però vaja, crec que ja farà el fet. Molt possiblement acabarem canviant aquesta paret d'aquí darrere també, però vaja, això són coses que ja anirem veient. Aleshores, el que he estat pensant, m'agradaria construir unes arcades aquí inicials al principi, després deixar una mica de distància, potser així, més o menys així, sí, doncs això aquí, i fer aleshores aquí, diguem-ne, l'entrada en l'Ajuntament. Aleshores, el primer que faríem, en aquest cas faré una part del patró en directe, intentaré fer la major part, però vaja, si veig que la cosa s'allarga gaire o que trigo molt a construir-ho, doncs allarem i anirem connectant per acabar l'edifici plegats, d'acord? Bé, en primer lloc, en aquest cas els materials són molt senzills, és tot basat en pedra. Com que vull aconseguir aquesta forma d'arc i com bé sabeu en el Minecraft doncs no tenim res que ens permeti crear curves, doncs el que fem és jugar amb les escales i les lloses, d'acord? Que ens permetran doncs donar una mica d'efecte d'arc, tot i que amb aquest tipus d'arcs peculiars del Minecraft. Això no ho has fet bé, Mir. Això de parlar i construir alhora, ara sí. Perfecte, i faríem el mateix en aquesta zona d'aquí. Posem una escala del revés, un bloc per arrepenjar la següent escala, aquí el mateix, posem una escala, un bloc per posar la següent escala i ho acabem d'arrodonir amb una llosa, d'acord? Tindríem aquests 3 arcs d'aquí, que serien com una espècie de primera entrada a la zona de l'Ajuntament, i aquí, no sé si fer els arcs igual de grossos o més petits, potser. No, ja sé què farem. Com sempre, entendrem que això de construir en directe doncs implica fer i desfer tot sovint, però vaja, ja és una mica la gràcia i el que volem ensenyar en aquesta part més final d'aquest primer bloc, en el que la idea doncs és veure diferents tècniques de construcció i com completar una mica edificis, etc. Estic pensant que potser podríem fer alguna cosa així, aquí, si donar una mica més de paret en aquesta part del fons, aquí podríem fer un arc també, però fer un arc, diguem-ne, més petit, per exemple així i amb una llosa, anem a veure l'efecte que dona des d'aquí, perfecte, ja m'agrada, ja, sí, ho farem així. Aleshores, seguim aquí dalt, doncs, tancant aquesta part de l'estructura. Perfecte, aquests dos van fora, aquests van cap aquí, aquests van cap aquí, aquests van cap aquí, oi que sí? Perfecte. Per tant, posem l'arc en aquí, això en aquí, molt bé, perfecte. Evidentment haurem de canviar tot el terra. Crec que aquí darrere una cosa que podria quedar bé és andesita, que crec que no l'hem fet servir gaire. A veure, per exemple, posarem una porta. I per últim aquesta part d'aquí. Obrim una porta aquí no sé exactament on queda, per tant anem per aquesta banda d'aquí i obrim aquesta porta. Perfecte. En aquest cas les escales d'andesita no en tenim, per tant no sé jo si podrem posar escales sobre les portes, em sembla que no quedarà bé amb unes de pedra, podem provar-ho però em sembla que no. He de veure la porta posada, de moment ho farem així, agafarem una porta com sempre de pi, que són les que més donen el look que ens interessa. Posarem 3 portes, de moment ja veurem si seran 3 portes o alguna serà només finestra, que també seria una bona idea. De fet, no acostumen a haver-hi tantes portes aquí al principi, així que em sembla que el que podríem fer aquí és posar això i posar una finestra amb una tanca, oi? Tanca de pi. Ups, que s'està fent de nit ja. Posarem això aquí, això aquí. Molt bé, ja veieu una mica el look, oi, que ha de tenir. Fem servir el nostre comanda per passar el dia, així no hem d'anar a buscar el llit ni res. Aquí podem tancar aquesta zona de l'estructura aquesta d'aquí, jo crec que sí que serà en aquesta alçada,
més o menys. Molt bé, ja tenim una mica el look aquest inicial. En aquesta banda d'aquí al costat, que té 4 blocs, haurem de fer alguna cosa també per fer algun tipus d'arc. Aquestes no, amb aquestes, ja que ho tenim allà posat, oi? El que passa és que potser aquí hauria de ser complet, a veure com queda, tot i que no ens hi cabrà la llosa aquí, queda un arc més tancat, però crec que queda millor que no que ho tinguem obert del tot. Potser el que podríem fer això és començar-ho més amunt per posar-ho al mateix nivell que aquesta escala d'aquí i aquesta posar-la aquí dalt i fer alguna cosa així. O si no, l'altra opció és fer-ho més estret, posar això aquí i aquí posar una escala i una escala. I en aquest cas queda una porta més petita, un arc més petit, més de pas, però no em desagrada, no em desagrada. Em sembla que segurament optarem per aquesta via i així queda doncs una mica més recollida la part d'aquesta interior. Ja veieu com té profunditat, que és el que ens interessa, té diferents nivells de visualment, diguem-ne, no? Que fan que l'edifici doncs resulti més interessant. Ara, el que hauríem de fer en primer lloc és tancar aquesta zona d'aquí dalt. Mira, farem una cosa millor, més aviat. Construirem la següent part de la façana, que jo crec que clarament farem una cosa similar, és a dir, aquí teníem 1, 2, 3, 4, 5 blocs d'alçada, és on hi ha la llosa, un de separació i per tant 1, 2, 3, 4, 5 blocs d'alçada. Jo crec que així ens pot quedar força bé la construcció fent dos nivells d'arcs una sobre dels altres, d'acord? Així que plantejo una mica la construcció i faig un petit tall i acabo jo aquestes parets i seguim plegats. Això ho posarem així, això hem de comptar que en total hem quedat que eren 5, 1, 2, 3, 4, 5 i el que separa, per tant són 1, 2, 3, 4, 5 i el que separa vindria aquí, que en aquest cas doncs, serà el de dalt de tot. I bueno, ja ho veieu, el procediment és relativament senzill un cop tenim clars els dissenys que volem fer. En aquest cas doncs, jo ja sé que el funcionament doncs, és sempre el mateix, escala, escala, llosa, escala... Què, Mirc? A vegades, no s'encerta. I així, doncs, ho faré en els 2 arcs que queden, faré també el sostre aquest i seguim des d'allà. Vinga, fins ara, família. Molt bé, ja som aquí de nou. Com veieu, he avançat una miqueta. Finalment he decidit tornar a posar les portes perquè m'agradava més aquest disseny així amb la finestreta a sobre. Del que no estic 100% segurs d'aquesta escala, sembla que en aquest cas, tot i que l'escala normalment dona profunditat, m'agrada més amb el bloc d'andesita. He fet aquest disseny també al costat, una mica diferent del que tenia inicialment, res, simplement l'arc una mica més ample i el mateix en la resta de bandes. Aleshores, ara, per exemple, podríem fer quelcom així per donar una mica de decoració en aquestes... Mira, se m'acudeix que, per exemple, si agafem una tanca de pedra i uns botons, per exemple, i posem aquesta tanca de pedra aquí i aquest botó aquí, podem aconseguir una espècie de look interessant. Purament ja això per donar una mica més d'interès en la construcció, d'acord? Aquí ja no ho posarem, ho deixaré així. Aquí dalt possiblement sí que quedarà bé una espècie de suport, també. Aquí possiblement hauríem de fer el mateix, donar una mica més de presència a les parets. Perfecte. Aquí sí que això ho hem de canviar, de fet haurem de canviar tot el terra, però vaja, haurem de canviar això que ens trencarà les portes, però vaja, s'ha de fer. Pam, fora, posem això, tornem a posar la porta, pam, fora, tornem a posar la porta. Perfecte. Després ja acabarem amb la textura del terra. Molt bé, ja veieu que va prenent cos. Aleshores, en aquest nivell, és en el nivell al que m'agradaria posar, doncs, balcons, diguem-ne, encara que no siguin massa grans, per això he posat aquesta paret, diguem-ne, no tan enrere, perquè siguin simplement petits balcons, i crec que podríem fer alguna cosa així. Per exemple, hem d'acabar de veure... No, aquí no queda bé. Va, s'ha d'acabar de veure el disseny un cop fet, de moment ho deixarem així, posarem aquestes 3 tanques, aquí sí que m'agradaria que sobresortís, per tant el que farem és posar lloses i unes escales així, per exemple. Podem posar la barana així, potser millor si posem aquest bloc aquí i aquest bloc aquí. Em sembla que el farem una mica més gros, aquest balcó. Com ja us vaig comentar, el que no tingui ganes de seguir construcció tan pas a pas i vulgui anar més per feina com hem fet a la resta de la sèrie, cap problema, que vagi al final de l'episodi, vegi com queda la construcció per prendre idees i
dir, vaja, és tant com això. Però vaja, prefereixo construir més tros en directe, tot i que vagi fent talls, perquè així doncs també es veu una mica el procés creatiu. Perfecte, això m'agrada com queden aquí. Aquí podem posar alguna cosa així, després fer-ho servir per posar torxes, per exemple. Això ja depèn una mica de la creativitat i el gust de cadascú. No està mal. Una cosa que encara no us he ensenyat, de fet hi dedicarem alguna estoneta, possiblement algun capítol extra, abans d'acabar aquesta primera part, perquè em sembla que queden un parell de coses pendents de fer. Una d'elles són els minecars o el desplaçament amb vies de tren i vagonetes que no l'hem fet, i l'altre són els estandards, que es poden canviar de color, etc. Però vaja, en aquest cas simplement agafarem un de gris, i el que podem fer amb els estandards, per exemple, és quelcom així, d'acord? Posem un estandard, mirem just on acaba perquè ens quedi un sobre els altres, i veieu que es va adaptant a l'espai disponible, d'acord? Per tant, jo poso això aquí, poso això aquí, poso això aquí, i dona aquest look de banderola, diguem-ne, tan típic amb alguns d'aquests edificis públics. M'agrada bastant com està quedant, així que ho deixarem aquí. Crec que aquí també serà... Epa, que he tirat l'escala. També serà interessant fer alguna cosa així, donar-li una miqueta més de presència i relleu en aquesta part de l'edifici. Doncs sí, m'agrada bastant, la veritat. Molt bé, aleshores, vinga, què més m'agradaria fer en directe? Aquí el que sí que hauríem de fer és posar finestres. Estic pensant en un parell de finestres grosses, per exemple. Aquí tanquem la finestra, aquí podríem fer el mateix, finestres de 3, per exemple, posem això així. Per exemple, molt bé. Aquí tornaríem a posar 1, 2, 3 escales per tancar la finestra. Aquí podem posar això, aquí podem posar això. Aquí sí que hauríem de posar una porta, per lògica, per poder sortir en el balcó, oi? Perquè si només hi podem finestres, doncs no servirà massa per res. La posaríem aquí al mig, per exemple. Perfecte. Al costat, doncs, tornem a posar més pedres. I aquí hauríem de veure, potser aquí sí que una escala d'aquestes quedaria bé, i aquí podem posar una petita finestra. El que passa és que aquí em sembla que més que tanques, que no m'agraden tant amb aquestes files, sí que podríem fer aparèixer el vidre per primera vegada. És cert que no l'hem fet servir una mica doncs, per època, no? Per intentar doncs, mostrar una època en la que el vidre encara no era tan habitual, etc, tot i que és una cosa molt antiga. Vull dir que tampoc té massa sentit això que estic dient. Però vaja, perquè les finestres així com de barrots donen un look una mica peculiar. Em sembla que m'agradarà més gris que blanc, clarament sí, tindrà menys presència, crec que quedarà millor, així que posem aquestes escales, tanquem això d'aquí, amb el mode creatiu no tenim problemes per perdre blocs, així que trenquem el vidre a lo bruto. Molt bé. Clarament hem de fer un ressaltat de la porta. Aquí, com que hi ha poc espai, simplement posarem les dues escales. Per exemple, doncs no està gens malament. Hi ha alguns llocs que caldran més detalls, no sé si aquí posarem més banderoles, també m'haureu de deixar que li doni 4 voltes un cop construït l'edifici. Que sí que vull provar des d'allà és posar un parell de torxes en aquí i en aquí. De fet, potser hauríem de reproduir aquest mateix disseny en la part exterior i així il·luminar una mica l'entorn. I vaja, ara el següent pas, evidentment, seria primer doncs, tancar aquest sostre. Evidentment, tot aquest edifici després l'hem de transformar realment en un edifici, no? I això passarà doncs, per primer de tot estirar aquesta estructura cap aquí, fer-la coincidir amb això, venir cap aquí ràpidament, fer-la coincidir amb això, tancar clarament doncs, quin és el nivell que volem tenir. Epa, això ho he fet més alt de lo normal. Això, la veritat és que si ho haguéssim de fer amb el mode supervivència, per això és tan espectacular veure algunes de les construccions que alguns constructors del Minecraft doncs, fan en mode supervivència, perquè en mode supervivència, imagineu-vos, no només aconseguir tots aquests blocs per la via, diguem-ne, complicada, sinó a més doncs, ser capaços de fer aquestes construccions doncs, aquí en alçada. Déu-n'hi-do. Aquestes construccions en alçada s'han de fer servir doncs, bastides, o una de fer diferents pilars de bloc doncs, per poder-se aguantar l'aire com estem fent nosaltres, no? Perquè inclús amb les ales de litre, les èlitres, que es diuen en català, perdó, doncs no és fàcil poder fer aquestes coses, perquè no ens podem suspendre en l'aire com estem fent ara mateix doncs, per poder construir aquest sostre de manera ràpida, no?
així que vaja. Però bé, en el nostre cas, purament ho comento perquè heu de tenir sempre en compte doncs, que no és el mateix el que podem demanar a un jugador del Minecraft si està jugant amb el mode supervivència que amb el mode creatiu. Amb el mode supervivència construir aquest edifici implicaria un volum d'hores que molt possiblement no tindrem disponible per la majoria d'activitats i per tant doncs, hem de decidir una mica què és el que preferim, no? Què és el que necessitem del que ens ofereix el Minecraft. Aquí, per exemple, se m'acudeix que per donar-li un toc una mica interessant podríem fer això. El que passa és que aquí falta també una mica d'art. En aquest cas sí que haurà de ser una cosa més petita. Posarem això així, posarem això així i així. No, així no, així, perfecte. I això així com si fos una petita finestra. Farem el mateix a l'altra banda, ara que tenim el disseny clar, pam pam. Posem aquí una mica més de nivell i això doncs ja ho veureu. Com que no tinc clara encara la façana del darrere, possiblement simplement faré alguna cosa així doncs com amb petites finestres, se m'acudeix perquè tingui una mica més de llum, per això el que volia veure no quadra, per tant aquí si poso un en aquí i començo les finestres en aquí, dos, deixo dos en el mig, poso un en aquí, deixo dos, pam, deixo dos en el mig, així tenim un, dos, no pot ser, així no pot ser. Un, dos, aquí vindrien un, dos, pam, un, dos, pam. Podríem fer una finestra, per exemple, doncs, de 2 i l'altra de 3, etc. Però vaja, això em sembla que, tot i que vaig dient que no i ho vaig fent, però em sembla que ho acabaré fora de càmera i així provaré algunes coses que m'agraden més. També és cert que aquestes finestres purament seran finestres doncs, per entrar llum, perquè la vista doncs, serà directament a una muntanya. No? Això que sentiu per allà darrere és perquè també vaig posar vilatans, ja ho explicarem això a l'hora de crear mapes d'aventures i tal, però vaig posar vilatans en aquesta església i els vilatans els agraden molt les portes. De fet, ells detecten si hi ha una casa o no per si hi ha moltes portes, d'acord? I aquí estan tots reunits, els que tenien a baix, ja ho veieu, perquè a més van criant, així que tenim nous inquilins a la vila.